I abans de dissabte, d'aquí només dos dies, el Bàsquet Mallorca juga un partit clau pel seu futur. No pot fallar si vol seguir aspirant a l'ascens directe a l'Alep Or. L'equip de Xavi Sastre rep el líder, Clavijo Rioja, que ara mateix treu dues victòries d'avantatge als mallorquins. Quan queden només dues jornades per acabar la fase regular, si el Bàsquet Mallorca guanya, encara tindrà opcions d'acabar primer i pujar directament a l'Alep. Per això hauria de guanyar la darrera jornada d'Andorra i que el Clavijo perdés el seu partit davant l'Oviedo. En tot cas, tot passa per guanyar demà passat a les 9 del vespre al Rioja, un partit que jugarà al Palau, el qual el club ha convidat a tots els clubs de Mallorca. El duel el podreu veure en directe a Televisió de Mallorca.